L'Espai de Fabricació SP Makers és una iniciativa de l'Ajuntament de Santa Perpètua de Mogoda amb la col·laboració de la Fundació CIM, on donem suport a les empreses per poder ajudar-los i acostar-los la fabricació i la indústria 4.0. Per dur a terme aquestes tasques hi ha un equipament en l'espai de fabricació additiva i de fabricació subtractiva. En el cas de les tecnologies de fabricació additiva, la impressió 3D i, en quant a subtractives, mitjançant el que seria el fresat o el mecanitzat. També tenim altres tecnologies com pot ser l'escanejat 3D, el tall de vinil, talladora amb màquina làser, etc. Una vegada ja s'ha contactat amb una empresa i hem quedat amb ells per poder reunir-nos, el fet està que primer deixem parlar, perquè poden expressar-se les meves necessitats. Intentem generar una ruta o un camí per poder resoldre aquesta necessitat. Fins a dia d'avui hem estat fent uns productes i uns productes que més o menys ja teníem el coneixement o la certesa de que un cop dissenyem ja podem fer la inversió amb els útils, motllos i maquinària necessari i fabricar, perquè la nostra experiència d'aquest producte ja ens permet estar segurs de que després dels seus testos de qualitat i de més ens funcionarà. Fa un any i poc vam decidir apostar per un altre tipus de producte que ens suposa haver de fer 5 motlles i 2 matrius. Clar, perquè tu donis llum verd a aquesta inversió has de tenir molt clara el resultat, que el resultat serà el que necessites. Aleshores, quan vam anar a veure a SP Makers, nosaltres el disseny ja el teníem fet. L'únic que nosaltres desconeixíem completament com funcionen les impressores 3D i les seves necessitats. Ens van explicar com s'havia de fer, evidentment nosaltres ho vam fer i ells llavors ho validen per carregar-ho a la impressora i que treballi. Aleshores, això ens va servir per veure que la realitat s'hi concordava amb el que havíem dissenyat. Quan hi ha projectes que requereixen anar una miqueta més enllà del prototip conceptual i volen anar a un prototip més industrial, és on es poden anar a les instal·lacions i els serveis de la Fundació CIM. Aleshores poden fer impressions molt més acurades i molt més tècniques que en el nostre cas ens permetin fer el muntatge i veure el mecanisme que funciona bé, correcte. Jo el que ofereixo és un servei integral de la imatge. Treballo a aquest nivell des de lo que és confecció, disseny i confecció de vestuari com complements. La veritat és que el tema del món 3D ho començava a visualitzar perquè es veuen moltes cosetes per internet i demés, però mai havia pensat de relacionar-ho, integrar-ho amb que em pogués fer servei a mi. Llavors, quan vaig anar a la presentació, va coincidir que treballava en un projecte, m'havien ofert un projecte, precisament aquest, el de la Medusa, i clar, jo ja m'estava veient treballant amb pòrex i molt manipulatiu. Pensa que en cada tocado n'hi ha com 20 certs, o sigui, necessitava com unes 200 caps que havia de manipular jo una a una. I amb arrel d'anar fent els dissenys i fent els prototips, vam donar l'ok i la veritat que el resultat a mi m'ha anat superbé. De fet, ara ja m'ho plantejo com una opció cada vegada que fan una proposta d'un projecte. I és molt pràctic. Des del primer moment, la idea, el que et comentava, que no és el fet que ells ens ho facin, sinó és donar-nos les eines per poder-nos fer tant el projecte com el tema de buscar solucions per fer la impressió 3D, una miqueta de coneixement referents de les impressores, perquè com en tot món hi ha gammes, varietats, el mateix producte, perquè els materials n'hi ha diversos materials, o sigui que és el que et deia, que se m'ha obert un món. A mi en aquest sentit se m'ha obert un món.